Hola, sóc la Conxita, treballadora de l'Ajuntament. Llavors, avui farem uns exercicis dedicats als meus nens i nenes de la tercera joventut, és a dir, els que teniu el 7, el 8 i el 9 davant. És tot un gran honor tenir gent de 94 anys a les nostres classes. A l'exercici d'avui el farem amb un ball, el ball del Torito. Què pretenem amb aquest ball? Treballar un moviment de manera molt divertida, treballar una miqueta el que és la memòria per recordar-nos d'una sèrie de moviments que anirem fent amb la lletra de la cançó del Torito. I estar amb l'orella parada, és a dir, al loro, de quan surten aquestes paraules per poder-les efectuar. Llavors, com us he dit, cada paraula té un moviment. És a dir, el torito, toro, cada vegada que surti la paraula toro, farem com un estirament, una cama al davant, l'altra enrere, i posarem les banyes del toro aquí. I aguantarem aquí una miqueta l'estirament. Cada vegada que ens surti la paraula luna, el braç baixarà de dalt a baix. Tant pot ser amb el dret com pot ser amb l'esquerra. Luna, baixa, luna, baixa. Cada vegada que surti la paraula el riu o se banya, obriríem una mica les cames i faríem un moviment d'allargament cap al costat. És a dir, allargaríem cap al costat i cap al costat. Tenim cura dels genolls, que no surtin més enllà de les vostres bambes. Llavors, cada vegada que surt la paraula abanico, ens mouríem amb les mans com aquell que va ventant aquí. Ens anem ventant. La paraula campanero. Agafo una campana, pum, li dono un cop de campana. Llavors surt la paraula romeros. Los romeros escampanem la llavor per tot el camp. Anirem escampant llavor pel camp, per aquí, per aquí. Le besan la frente. Al seu braç. Al seu braç. Les estrelles i la noche. Dono una volta, el que és amb el braç aquí dalt. I ens anem movent d'aquí. La bata de cola, pum, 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 vaig a darrere, vaig a darrere. I mentre vam fent tots els exercicis, tot el ball, es tracta de que treballem la mobilitat dels canells, que treballem tot el que són els dits, que treballem tot el que són les espatlles i que tinguem cura del nostre aixeta, la famosa aixeta, és a dir, treballo una miqueta de la incontinència i que moguem la pelvis aprofitant al màxim l'espai que tinguem. I llavors el anirem fent. Ara és fàcil. A l'hora que tinguem la música, van ràpids els exercicis. És més, heu d'estar molt al loro. És possible que la primera vegada la meitat de les paraules se us passin de llarg. Ho podeu tornar a repetir. Vale? Veureu que és molt divertit. Veureu que us podeu moure per tot arreu i a la vegada treballem estirament, mobilitat articular i sobretot aquí que ens convé despejar tot una miqueta després d'aquest confinament. Espero que us agradi i ara passarem a fer-ho amb música. Una seta penando en los espejos del río. Toro la está mirando, entre la jara conmigo. Cuando llega la ley de mañana, más y la luna se escapa del río, y el turico se enterará. Y ese toro enamorado de la luna, que abandona por la noche.
canets. Alerta, la campana. Cap a l'altra banda. Alerta! Anem al camp. Parece en su pata.